Klaatu, Barada, Necto. Hola, amics, bona nit. Us dono la benvinguda en nom del director de Doctor Strangelove. Aquest director, que mai ha guanyat l'Oscar, com Hitchcock, per exemple, o com Fritz Lang, o com Orson Welles, com alguns i molts dels millors creadors de cinema absolutament únics i personals, es diu Stanley Kubrick. El mes de juliol farà 70 anys, i si no fos per la seva radical independència dels cànons industrials habituals, poques pel·lícules més faria després de l'Eyes Wide Shut, que encara roda després de més d'un any i que potser podrem conèixer cap al desembre del 1998 o del 1999. És clar que si tenim en compte el ritme habitual del seu treball, com a molt podrà afegir 2 o 3 títols més a una filmografia de 13 films entre el 1953 i l'any vinent. Una filmografia coherent però dispersa, on cada títol és únic i sovint definitiu. L'última paraula en cinema de romans, en ciència-ficció, en al·legats contra la guerra o en el gran melodrama sexual a l'americana. Estem parlant d'Espartac, del 2001, de Senders de Glòria o La jaqueta metàl·lica i de Lolita, esclar. Obres mestres una darrere l'altra, enmig de les quals destaca Doctor Strangelove del 1963, com a obra mestra, com a farsa i com a ocasió única quan Hollywood va preferir premiar amb l'Oscar un magnífic director conformista anomenat George Cukor abans de beneir l'autor radical que acabava de destrossar amb aquesta pel·lícula la noia agressiva del patriotisme yanqui. La recent política de Bill Clinton i companyia sobre l'Iraq, l'evident desengany de no haver pogut esclafar aquest país amb una demostració massiva del seu potencial bèl·lic, tot ens ha fet pensar una altra vegada en les situacions de bogeria que ens explicarà el film tot seguit, on la gent que té el control de les armes atòmiques semblen una colla de sonats i són una colla de sonats més reals que la vida real. Que Doctor Strangelove faci riure no és més que la genialitat final de Kubrick. Quan les bombes atòmiques cauen sobre el planeta i Vera Lynn ens canta un clàssic de la Segona Guerra Mundial, We'll Meet Again, és a dir, germans, ens tornarem a trobar tots en un món millor, sabem que és el gag més tenebrós de la història del cinema i que la destrucció de la Terra, tal com ens ha estat anunciada en el 80% del cinema de ciència-ficció clàssic, ja no és hora més que d'un present que voldríem irreal. L'home sap que ha preparat el terreny per a la seva autodestrucció. L'home no solament no vol ni sap aturar-ho, sinó que ho deixa a les mans de l'home que necessita destruir per justificar-se, el soldat o el polític soldat. Cínica, perversa i clarivident, del 1963 fins ara, 35 anys més tard, no ha perdut ni una engruna de la seva força i de la seva audàcia ni de la seva veritat. Doctor Strangelove sembla rodada ahir mateix. La novel·la original, Red Alert, de Peter George, importa poc. Kubrick, amb el suport d'un productor associat de nom Victor Linton, res a veure amb en Barry, el decorador més fidel del món, Ken Adam, i aquell Terry Southern, escriptor capaç d'originar els deliris psicotrònics de Barbarella o les rocades pseudo-hippies d'Easy Rider, un altre boig absolut i perillós, estableix una partida d'escacs monumental semblant a la jugada pels personatges sota el plànol militar de la sala de reunions al Pentàgon del film, com en un d'aquells jocs de barcos, és a dir, allò de tocat, enfonsat, etc., on cadascú de nosaltres decideix per intuïció i caprici l'enfonsament d'un creuer o un submarí enemic. Una partida d'escacs dominada pel delirium tremens de George C. Scott, pitjor que el Rod Steiger de Mars Attacks, un film que, per cert, li deu moltíssim a Kubrick, i la seva fúria massacradora, o per la triple aportació de Peter Sellers, en la millor interpretació que mai va fer, amb permís del també transformista Clouseau. L'estúpid soldat anglès Mandrake és un dels personatges, un vestigi dels cavallers antics de la guerra. El segon, l'incompetent president Muffley, tota una declaració de principis de l'home polític en mans dels soldats. I el tercer, el que dona títol a la pel·lícula, el sinistre Doctor Strangelove, monstre de Frankenstein fet a trossos d'epilèpsies feixistes, amb un braç disposat a disparar-se tot sol cap amunt tota l'estona. Són 3 caricatures sensacionals en què es recolza la lucidesa del director. I el terror del film, clarament, per cert, terrorífic. Però una imatge és definitiva per entendre Doctor Strangelove. Immediatament abans del gag final, abans de l'explicació, la bomba caurà amb Slim Pickens assegut al damunt, jugant als cowboys i al rodeu, esport patriòtic i viril, orgasme absolut del mascle americà. Cavalcar sobre la bomba atòmica abans de carregar-se al món és realment una idea absolutament insuperada. I el film demostra amb aquest punt final el genial que pot ser Kubrick i la modernitat que té. Es pot somiar una heroïcitat millor i un film més transcendent? Group Captain Mandrake speaking. Listen to me carefully. The base is being put on condition red.
Jolly good idea. Keeps the men on their toes. Group Captain, I'm afraid this is not an exercise. Oh, hell. It appears that the order called for the planes to attack their targets inside Russia. This man is obviously a psychotic. The Doomsday Machine. What is that? A device which will destroy all life on Earth. Gentlemen, you can't fight in here. This is the war room. Dr. Strangelove, how is it possible for them to have built such a thing? It is not only possible, it is essential. Dimitri, there's no point in you getting hysterical at a moment like this. I wish we had one of them doomsday machines, Stacy. Well, I was interested in whether or not I was going to get blown up by an H-bomb, you know. I vaguely remember that, you know, if there was a nuclear attack, the best thing to do was hide under your desk or wear a tinfoil hat. He was terrified like everybody was. He looked at our frailty, at our vanity, the fact that we have a tendency to self-destruct, we as humans. No diré que no ha estat intencionat, perquè sí ho ha estat. Després d'una sàtira antibelicista i fantàstica com Doctor Strangelove, una altra sàtira antibelicista i fantàstica, però en aquest cas dirigida per Richard Lester de seguida després de Help i Golfos de Roma, l'any 1967. Un film que es diu Com vaig guanyar la guerra, How I Won the War. Un film interpretat per John Lennon, Michael Crawford i Jack McGowran, uns divertits còmics, en aquest cas,